Què? Què hem de fer, Jordi? Com ho veus tu? Jo, Jordi, ho veig clar. Jo crec que tenim una oportunitat de presentar un projecte de futur per a la ciutat, progressista, jove, modern, autèntic, i jo crec que això només passarà per tu i per mi. Tu i jo decidirem si ens posem d'acord o no. Sí, la veritat és que a mi me va sorprendre, no, la teua elecció. Primer vaig arribar a pensar que eres allò de, que ho vaig arribar a dir a una entrevista, maquillatge d'última hora. Cert. I pensava pues, que no volies realment tirar endavant un pacte, no, de progrés. Bueno, ja ho saps que quan en un partit apareix un nou lideratge, pues, d'alguna manera o d'una altra, aquest nou lideratge comporta pues, que també hi ha una sèrie de línies de treball que siguin diferents. Això és una obvietat, no? I una de les qüestions que evidentment vam treballar quan vaig assumir este lideratge és intentar obrir una nova etapa per a la ciutat, una nova etapa que fos progressista, que ens permetés d'alguna manera treballar diferent, perquè jo, clar, des que soc major d'edat, com aquell que diu, i que tinc dret a vot, jo sempre he conegut la mateixa força política, no? No, és que el problema és que durant tots aquests últims anys la immensa majoria, no, dels tortosins i tortosines han votat a forces progressistes o que defensaven una nova etapa política, sí. Però el problema és que no ens han pogut posar d'acord, no? Llavors, clar, quan tu me vas trucar dient-me, no, que volies parlar en mi, que t'estaves reunint en tots, pues jo pensava que era la típica, no, reunió de cortesia, i la veritat és que me va sorprendre, no, positivament. Clar, jo tenia molt clar, jo he vingut a sumar en política o he vingut a participar en política perquè tinc molt clar que el meu objectiu és Tortosa. Podem sumar per Tortosa, i com creus que podem fer Tortosa ara sí, de veritat, una ciutat progressista? Jo penso que hem d'impulsar tot el tema també relacionat en el dia a dia dels tortosins, la qualitat de vida, i al final jo sempre dic que una ciutat no són només les pedres o els edificis, són les persones. I jo crec que Tortosa necessita, no, un impuls on les persones siguin el centre. Jo crec que les diferències polítiques que puguen tenir les formacions, evidentment, han de passar a un costat, i per tant nosaltres ens hem de centrar en allò que hem vingut a fer, que és a sumar per Tortosa, però sobretot per a plantejar a la ciutadania un projecte nou, modern, renovat, dinàmic, transversal, que la gent vegi que és l'opció més idònia per a poder transformar la ciutat en els propers anys. Perquè Tortosa certament ha avançat, això no ho podem negar, però poden hi haure altres línies de treball, poden hi haure altres maneres d'avançar. Això no va de fer places i carrers. Això va de treballar per a la gent. Jo crec que la suma de les sinergies entre Movem i PSC, jo crec que són la clau. Escolta, i tu m'has sorprès, primera, perquè mos vas oferir este pacte, i segona, la pancarta esta de Pinten Calvos. D'on ha sortit esta idea? Jo crec que, escolta, això de ser políticament correcte, de vegades això ho hem d'abandonar d'alguna manera. Escolta, què és el primer que farem quan arribarem a l'Ajuntament? Pues hem de fer que les Terres de l'Ebre tornen a estimar Tortosa, perquè som la capital, però ho hem de saber exercir en solidaritat, en empatia. Hem de fer que la gent torni a vindre a comprar, a disfrutar, no?, a Tortosa. No com algunes vegades sento que diuen no, només anem al metge, perquè és obligat, no?, perquè està l'hospital, que també hem de fer el nou hospital. Però hem de fer això, que les Terres de l'Ebre tornen a estimar Tortosa i també el Baix Aragó i el nord del País Valencià. Jo crec que això és la mostra més evident de que hem d'anar plegats, perquè segurament compartim l'objectiu més important, i és que Tortosa sigui una referència territorial en tots els àmbits. I no només per ser Tortosa, sinó perquè el territori necessita una referència territorial, necessita d'una ciutat amable, estimable, d'una ciutat que sigui capaç de defensar els interessos del territori, com pot ser el desdoblament de les de l'Ebre, com pot ser el nou hospital. Jo crec que Tortosa s'ha de convertir en un bullici del territori, i que evidentment ho ha de fer de mà estesa, ho ha de fer de manera cooperativa, de manera molt més amable, de manera solidària amb el conjunt del territori. No? Que faci goig, no?, vindre a Tortosa i xalar, no? És a dir, una Tortosa en oci, una Tortosa més divertida. Doncs pues bueno, què fem? Sumem? Jo crec que sí. Jo crec que ara és l'hora del canvi, és l'hora d'una nova Tortosa, i per tant, Jordi, jo crec que ho tenim clar.
Sumem i guanyem Tortosa. Sumem i guanyem Tortosa. Molt bé.